Sabies que al sud de França els gitanos parlen català? Bé, són nascut aquí, a Perpinyà. És normal que parli català. Els xiquets també parlen català? Sí, entre els gitanos. Després no, perquè la gent ja no t'entén. Si vas a comprar pa o això, Sí, tens que que sí. parlar francès. Els gitanos, a l'haver viscut en gueto, han mantingut la llengua i l'han transmès generació en generació. Anem al barri gitano de Sant Jaume i anem a preguntar a algunes persones a veure si mos poden parlar en català. Sí, parli català. Des de quan? Depuis sempre. La plaça és allà dalt. Aqui? Sí? Muitas, hi ha una grossa plaça així. Ah, Hi ha una- molts gitanos a per tot. I tots els gitanos parlen català? Espereu, sí. Tots catalans. Guaita, heu un punt, m'espereu, us dic català. Sí, català. Mica som molt robàries, Avui- perquè si veuen això... Hem preguntat a vora 20 persones, però ningú vol eixir en el vídeo. Les dones directament diuen que no poden eixir. És que ens agradaria fer-vos una entrevista. Amb aquest cap? Porta segurament. No, home, amb aquest cap me podries pentinar per això. Vostè parla català? Poc, sí. Li puc fer una pregunta? Sí. Per a un vídeo. Ai, no, me'n vaig. Totes les persones gitanes que hem preguntat, totes parlen català. A més, en un accent supercuriós, a mi que tenen una tonadeta com si fossin de Castelló. Porta segurament. No, home, amb aquest cap me podries pentinar per això. Fiquem un filtro. Vale, fiquem un filtro. Parlen català perfecte, no? Bueno, català. Basclat amb el català francès i català espanyol. Això per què? Per què parleu català? Sí. Perquè parlem català aquí, així. Sí. Perquè des d'Espanya, després la gent va vindre cap aquí, això ha anat canviant. I Perquè us s'ha heu basclat amb el francès. El vostre català particular, Sí, no? sí, Hi ha sí. alguna paraula típica d'aquí? Espertinar, que és berenar. Espertinar. No, jo no sé, què pensa ella, perquè no sé Ella no en sap. No sap parlar, diu, no sap parlar. Ella està despixorrant-se. Els xiquets també parlen català. També català mesclat amb el francès. Entre els gitanos, curiosament. Sí, entre els gitanos. Després no, perquè la gent ja no t'entén. Si vas a comprar pa o això, Sí, tens de que que parlar si francès. parles en francesos no t'entenen. No, els vells sí, els més grans sí, però la joventut no, perquè s'ha perdut. Tu per què parles català? Perquè és catalana de França. Que els gitanos parlen català, sí? Sí, més diferent que de Barcelona. Hi ha coses que canvien un poc. Jo sóc de València. Ah, de València. Parlem un valencià diferent, Exactament, parla un valencià diferent, que aquí parlen un català també diferent. però mos entenem. Sí, podem entendre. se comprenem. Vosaltres com dieu? Jo parlo. Ah, jo parli. Jo parli. Voilà. I tu? I tu parles. Nosaltres, jo parle, tu, jo parli, els catalans, jo parlo. Hi ha un poc de... Voilà, és petit igual, però se comprèn igual.